T'has sentit alguna vegada atrapat en una vida que no t'omple del tot, però no t'atreveixes a canviar? Et passa que dins teu hi ha una veu que et diu això no pots seguir? Si és així, aquest vídeo és per tu. Soc l'Àngels de Nodreix l'Ànima i avui parlarem d'un tema que tots hem viscut, el creixement personal. I perquè, encara que faci mal, val tant la pena. Quan decidim créixer, millorar, transformar la nostra vida, apareix un sentiment incòmode, com és la por. I és normal, el nostre cos i la nostra ment volen estabilitat, ens mantenen en la nostra zona de confort i encara que no ens faci feliços, ens costa fer aquest pas. Però créixer implica que hem de sortir d'aquí de comoditat, d'aquesta zona de confort. Encara que no ens faci feliços, la nostra ment ens traiciona i intenta que no sortim d'aquí. Un exemple seria un entorn laboral que no estiguis bé i aguantis pel sou fixe. Créixer és un procés, no és un moment. No esperis que el canvi passi d'un dia per l'altre. És una suma de petits passos, decisions valentes, introspecció, paciència, i sí, a vegades és molt incòmode i fins i tot dolorós. Ningú ens ho ha dit, que la vida sigui fàcil, però més val que sigui difícil intentant aconseguir el que volem aconseguir, que sigui difícil vivint una vida infeliç. Aquest dolor ens farà créixer, però el de quedar-se encallat, no. Vaig buscar una frase de Walter Rizzo, diu: tota transformació personal fa mal, però si decideixes fer-la, benvingut al món dels que creixen. És bonica. Què podem fer? Identificar el que ja no ens serveix. La relació, la rutina, els pensaments. No és tot només, el creixement personal no és només canviar de parella, canviar de feina, no. També inclou la manera de pensar. Hi ha moltes maneres de pensar. Reus són tots, i el poble també, som tots uns criticons, o no sé, igual és cosa dels catalans, som tots uns criticons. Què t'aporta criticar? Aquella persona igual s'ha vestit amb el millor que té o és el que més li agrada. A tu no t'aporta res i ell és feliç? Era per posar un exemple, que no t'aporta res criticar? Doncs això també. Identifica el que no et serveix. Marca't un repte petit aquesta setmana, per exemple. No faig gens d'esport. Doncs a partir d'aquesta setmana sortiré a caminar 20 minuts. Petits reptes. La gràcia és marcar petits reptes, no vulguis aparcar-ho tot. Fes petits passos per anar avançant. Ja veuràs que a mesura que vagis fent petits passos i no te n'adonaràs que tindràs molt de canvi fet. Sí, accepta la incomoditat com a part del camí. Serà difícil, ja ho sabem, però de ser valents. No volem aquest canvi? Prefereixes ser infeliç tal com estàs o que et costi arribar a la incomoditat aquesta d'arribar allà on vols ser i ser feliç? Doncs accepta la incomoditat com a part del camí. Cuida't durant el procés. Medita, fes ioga, fes teràpies holístiques. Fes el que més t'agradi. Intenta cuidar-te. Celebra cada pas. Reconeix el teu progrés. Cada petit pas, senta't orgullosa i digue-t'ho. Els 20 minuts que hem posat abans d'exemple. Ostres, que avui he caminat 20 minuts. Potser per un altre serà una xorrada, però tu, si no has fet mai res, ja és un gran pas. Doncs endavant. Per exemple, un altre exemple. Un company de feina que et parla malament, que et fa mofa. N'hi ha que jo n'he tingut, que tinc aquesta veu, doncs es pensen que tenen el dret d'escarnir.
doncs haver-los de dir, escolta, a mi així no m'hi parlis. I sí. Va ser difícil perquè soc tímida, ja és prou que parli ara en la pantalla, però són petits passos que he anat fent amb els anys i mira, em va creixent i va passant etapes i allò que semblava tan difícil el seu dia està més que superat i sempre una miqueta més. Per això no cal fer un gir de 180 graus, només cal començar amb petits passos. Potser avui tens por, encara hi ha una força que crema, que reté. No esperis sentit preparat per començar, mai serà el dia perfecte per començar, així que deixa-ho estar, comença. Només fes el primer pas. Créixer no és fàcil, però quedat tampoc ho és, quedat al mateix lloc tampoc ho és, ets infeliç i cada vegada vas acumulant més ràbia i més inseguretats. Si decideixes fer-ho, endavant, benvingut al món dels que creixen. Si aquest vídeo t'ha inspirat, deixa'm un comentari, quin serà el teu primer pas, i si vols més contingut com aquest, subscriu-te a Nodreix l'Ànima i activa la campaneta.